Ja estic tapat, Albert? Sí. Però bueno, Así la baba, sí, así. estava aquí rentant la roba. Té bon perfum, eh? Sí, tio. Amb un detergent d'una rúpia. Però et falta això. Això és una cosa que jo vaig comprar, que va molt bé, això, el raspall. Que val 10 rúpies. I així es portem rentant la roba 4 mesos. Per això les fotos Això és per la roba, la bruta. I per això les fotos sempre són un vestit igual. I aquí estamos. Un heavy metal lavando la ropa a mano. No, però va bé el raspall, eh? Sí, va bé. L'aigua està neta. És que no es veu aquí en el vídeo. Aquí el vàter. Sí, no, és un ambient xulíssim. Sí, mira. Anar fent. Maten les hores. Matar les hores. I bueno, ara festa major Ripoll, cabrons. Espero que us porteu una cervesa de la meva salut. Vinga, una abraçada. Vinga, namasté.